Bon dia! Sentim molta emoció de presentar el podcast a màxima veu. El primer que us preguntareu és qui us parla, no? Doncs ja us ho explico ara mateix. Em dic Jaume Pont i treballo a Fundació Privada Ilersis, en el projecte de Bo de Xalom. Soc amant del món de la ràdio i ara conductor d'aquest videopodcast sobre arts escèniques, inclusió de persones amb discapacitat en aquestes arts i tot relacionat amb com el món, la societat ens veu i també com ens veiem nosaltres. Al llarg dels capítols d'aquest videopodcast m'acompanyaran artistes de la companyia d'arts escèniques La Màxima, junt amb altres professionals que convidarem, amb qui parlarem i compartirem moltes de les situacions, de les vivències i dels aprenentatges que durant el temps han viscut dins d'aquest projecte. Xxxt. Silenci, el podcast és a punt de començar. En aquest primer capítol viatjarem al passat per reviure els inicis d'aquest projecte teatral que neix a la Fundació Privada Ilersis i que ha anat evolucionant fins a convertir-se en la companyia professional que és a hores d'ara. Per ajudar-nos a entendre aquest recorregut a través del temps, avui ens acompanyen 3 persones que han tingut dins tot aquest procés un paper molt important. El Gerard Puigverd, que va iniciar el projecte l'any 2014, l'Esperança Vega, una de les intèrprets més veteranes presents des del 2010, i el Pol Jové, que va formar part de l'equip docent durant l'etapa de col·laboració amb l'Aula Municipal de Teatre de Lleida. Molt bon dia a tots. Molt bon dia. Molt bon dia, Gerard. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Jaume. Bueno, amb el Gerard, si em permetreu, tinc l'honor de conèixer-lo com a persona perquè vam estar treballant durant un temps a Bo de Xalom, la Gremial. Cap a l'any 2008, la Fundació Ilersis, coneguda llavors com Bo de Xalom, va voler reprendre l'activitat teatral al centre. Va ser a través de la mà d'Andrés Pla. L'objectiu era treballar l'expressió verbal, la comunicació, estimular el sentit de grup, de treball de col·lectiu, fomentar la creativitat, la sensibilitat, reforçar l'autoestima i eliminar inhibicions i desenvolupar el potencial individual de cada persona. També es treballaven objectius individuals com millorar l'expressivitat, respectar el torn de paraula o estimular la memòria. L'activitat culminava amb una representació teatral. Va ser llavors quan el Gerard i l'Esperança van començar a fer les seves primeres passes com a artistes. Començo per tu, Gerard, i després passaré amb l'Esperança. Com vau conèixer l'activitat del teatre i qui us la va proposar? Ja fa anys que jo vaig estar fent teatre, els principis anàvem a l'Escorxador, no us ho vam proposar, anàvem a l'Escorxador, arribàvem allí, esperàvem el benvingut Jaume, que era el que nos feia el teatre, i nos proposava què volíem fer i nosaltres vam decidir, cadascú que fes una part d'un personatge, estimular, fer-ho bé, que a l'hora de fer-ho bé no deixar-se ninguna paraula, o sigui, molt bé, molt bé. Vale, o sigui que el Jaume també va ser una mica el que també us va motivar, no? Exacte. Molt bé. Sí, sí. Esperança, tu com vas conèixer l'activitat de teatre i qui te la va proposar de fer-la? Com la vaig conèixer? Sí, qui et va dir de proposar que entressis a la companyia? Jo vaig començar en 2010 i fa molts dies de que jo vaig fer adaptacions amb l'Andrés i també feia coses. Què és el que us motiva més de que quan fèieu teatre? El fer teatre, per què ho fèieu? Per què us motivava a fer teatre? Per què ho fem? Perquè lo passem bé. I a més, amb l'experiència que tens, que te quedes de fer teatre, així fer coses al món del teatre, te venen aquelles psicongetes de dir vinga, endavant, més.
i vull més, i vull més. Cada vegada més, ensanciar-te, fer-te més fort amb l'experiència i anar augmentant i estar segur de tu mateix de que ho podràs fer més millor cada dia. Suposo que a millora que tu veus, a mesura que tu veus una millora, que ja no et costa tant, que et desenvolupes millor, poquet a poquet te vas agafant més automotivació per continuar amb nous projectes, no? Sí. Molt bé. Gerard, tu vas proposar el nom dels Màxims, no? Sí, exacte. Com va sorgir l'idea i per què vau decidir posar aquest nom? Perquè els noms que proposàvem no encaixaven i jo vaig pensar nosaltres som el més bo en teatre i estem fent obres de teatre que són molt ben vistes. I llavors jo vaig pensar nom de Màxima. Molt bé. La Màxima i endavant. I els Màxims. Van fer una d'això i cadascú diu un nom i jo vaig proposar la Màxima i llavors el Jaume va dir hòstia, bon nom que has triat, Gerard? Bon nom que has triat? Doncs, al final, ens vam quedar amb el nom de la Màxima. Molt bé. Esperança, quin espectacle d'aquella època, quan vas començar, recordes amb més il·lusió? Quan vas començar, quin és l'espectacle que et va fer més il·lusió de fer? Feia la sopa de cigüenya, quan estava sola. Molt bé. I aquest va ser l'espectacle que a tu et va agradar més i que recordes? Quan estava el José Miguel sola. Molt bé. Quin és el personatge que t'ha agradat més d'interpretar? Jo feia de jutge. De jutge. El jutge va ser el que et va agradar més. Molt bé. I a tu, Gerard? Ulisses. Ulisses. Va ser una tocada bastant... Bueno, aquí tenim un cartell que rememora una mica l'època. Ulisses. Cartell d'època, no? Sí. Molt currat, no? Bueno, com aquí tot, no? D'autocreació, tot ens ho fem nosaltres, no? I aquest és l'espectacle que més recordes, dius? Sí. Molt bé, i el personatge que vas fer? Vaig fer Ulisses. Vas fer Ulisses. Ulisses, on jo estava amarrat, me van amarrar a això, i va ser molt guai perquè era cada vegada quan vas aconseguint tindre experiències, tu te marques un objectiu a la teva ment que és anar a l'experiència que pugi de nivell i que sigui... Donar més nivell més nivell teu. Sí, exacte. I més integració a dintre perquè tu puguis dir, vinga, endavant, a currar i fer-ho bé. Molt bé. Escolteu una cosa, Esperança i Gerard. Ens podíeu explicar alguna anècdota dels inicis, de com vau començar? Jo era jove quan vaig començar. Vaig començar en 2010. Porto 10 anys fer teatre. 15. Molt bé. I això recordes que eres joveneta i recordes... 15 anys de fer. Molt bé. Tu, Gerard, alguna anècdota que recordis dels inicis? A l'hora de... Primer, abans de fer l'escenari, sempre jo i suposo que tots els integrants del teatre nos intentàvem relaxar perquè estàvem supernerviosos a l'hora de sortir. I el que sí m'ha quedat molt cap a dintre és quan nos anem a animar, diu, nois, molta merda. Hola, què? Molta merda. I això m'ha marcat una mica perquè cada vegada... Jo vaig estar fora un temps, si no us en recordeu, vaig estar fora un temps, però que sapiguéssiu que mai us he oblidat i que agraeixo a tots els que m'han intentat tornar al teatre i estic molt orgullós de tornar a estar aquí. Un aplaudiment, sisplau. Molt bé, gràcies, Gerard. De res. Ara anem a passar a parlar de l'etapa amb l'aula de teatre. L'any 2013, el projecte fa un pas endavant
important amb una col·laboració amb l'Aula Municipal de Teatre de Lleida. L'objectiu era reforçar la qualitat artística i fer arribar els espectacles a més públics i donar-nos a conèixer. Els assajos es traslladen a l'aula i comença un treball conjunt amb professionals de l'escola i del sector. A partir d'aquí es creen obres col·lectives entre persones participants i l'equip de l'aula. Aquesta aliança, clar, evidentment suposa un canvi de mirada i de plantejament. Més visibilitat, més exigència, perquè evidentment tot es professionalitza molt més, i una aposta clara per la inclusió escènica real. I a partir d'això és quan apareix el Pol, ara parlarem amb el Pol, que va formar part de l'equip docent en aquesta etapa, conjuntament amb el Jaume Belló, l'actual director de la Màxima. Pol, bon dia. Bon dia, bon dia. Com vas viure l'experiència de crear espectacles amb persones amb discapacitat després, segons tenim entès, d'haver treballat amb infants i joves? Doncs una experiència molt enriquidora, veure com s'esforçaven, com disfruten treballant en el món de l'artista, no? En ser actors i actrius, que ens notava que els agradava crear i expressar-se, i era molt bonic veure com des de les seves capacitats es desenvolupaven i doncs, uns tenien unes habilitats diferents als altres i és bonic com les sabien explotar ells mateixos. I al final també tinc molt el record de quan vam fer la rateta i que venien els nens de col·legis a veure'ls amb ells i com de bonic ho feien i com els agradava als nens veure'ls actuar i com se volien fer les fotos amb ells després i els vestits dels seus personatges. Era molt enriquidor, era molt bonic. Ens podies explicar quin era el procés creatiu d'aquesta època, quan feu les representacions? Jo recordo això, jo vaig ser potser el 2018, que l'obra estava ja bastant muntada a nivell de guió i ells ja sabien molt bé els personatges que volien fer i llavors era anar assajant i anar recordant. Al final és molt d'esforç, t'has de treballar, has d'anar repetint i has de tindre les ganes i ells les tenien i per mi era molt més fàcil també, perquè si venien amb ganes de fer-ho i jo també de veure'ls i disfrutar-ho, doncs era més fàcil. Llavors sí que després vam també començar a fer la de sopa de cigonya amb titelles, també segons les seves capacitats també treballaven diferent i també era enriquidor. Molt bé. Segons tenim entès, Pol, tu has actuat, has dirigit i has ensenyat, no? D'aquestes 3 tasques, quina és la que t'agrada més, la que t'omple més? A mi la que m'omple més és actuar, segurament com amb ells, no? És molt divertit, no? Sortir a l'escenari, brillar, i tots tenim el dret a fer-ho i és superguai poder-ho compartir amb ells i que ho puguin fer durant molt de temps. Molt bé. I lo guapo és veure com el públic reacciona a les nostres obres, perquè això a vegades les obres poden representar un munt de coses i el públic se pot quedar... Quina experiència més bona, no? Que bé, quina motivació tenen, no sé, se pot quedar emocionat perquè a vegades cada obra és diferent. Entre diversió, emoció i tot, cada obra és diferent, però el bo és que al públic transmetem coses que mai hem transmès i que ens veuen que tenim ganes a fer-ho. Tenim ganes a fer-ho, és el millor. Aquí hi ha les 2 vessants aquestes, no? Una és el que tu pretens amb la significació de l'obra, no? I que el missatge arribi i s'amplifiqui, no? I una altra és també que evidentment tu fas un treball damunt de l'escenari, no? I que si veus un feedback per part del públic i que t'ho reconeixen, doncs home, i saps que has fet la feina bé, doncs això és és molt omplidor, no? Molt enriquidor, no? Aquesta doble vessant, no? Que el missatge arribi i que et sentis d'alguna vegada el feedback retornat per part de la gent. Exacte, és supergratificant, no? Veure el públic com aplaudeix de lo que tu has fet, que els ha agradat la teva aposta, el que has volgut explicar. Exacte.
que vols fer riure i riuen, vols fer sentir plorar i pues ploren. Claro. És bonic això, eh? Sí, sí. Bueno, ara Esperança i Gerard us faré una pregunta. A veure, què és el que més recordeu del Pol com a director? O què és alguna anècdota divertida que tingueu? Què és el que m'agradava? Sí. El riure, Fent riure. que era divertit. Deien molt a Era classe, divertit el teatre perquè me feia risa. Molt bé, molt bé. I tu, Gerard? Jo, a més de la risa, lo motivat que venia a fer-ho. O sigui, que venia molt motivat i nos deia vinga, que avui sortirà tot molt bé, I era bo perquè confies en que tot sortirà bé, ho faràs molt bé, tindràs molta bona expectativa i sí. Bueno, això és el que diuen, no? Que si tu quan fas alguna cosa, sigui en l'àmbit que sigui de la vida, tu tens al costat algú que et sap motivar, que transmet il·lusió, que transmet tranquil·litat, doncs això es transmet, no? S'empega, no? Sí, saber connectar-nos, no? Claro. Estàvem molt ben connectats, ens enteníem, podíem jugar tots i treballar també. Claro, és el millor. Doncs molt bé, moltes gràcies a tots. Gràcies, Gerard, home. gràcies, un plaer. Esperança, gràcies i un plaer. I Pol, un plaer també haver-te conegut i haver-te tingut entre nosaltres. Moltes gràcies per Que ben convidar-me. tornat. Merci. Gràcies.